I més esports. En Manacor ha viscut aquest cap de setmana la cita més important de l'any si parlam de trot. Han estat dos dies plens de carreres, culminades ahir amb el Gran Premi de Manacor. Les graderies de l'hipòdrom manacorí estaven plenes a deixar d'uns aficionats que varen vibrar, perquè la carrera que reuneix els millors poltres de 3 anys no va deixar de ningú. Va tenir alternatives, també polèmica per unes maniobres d'alguns manadors que varen encendre la graderia, i com no, va tenir emoció fins al darrer alè. Als darrers 300 metres, Abchens GM, manat per Patrick Pasqual, va llançar un atac espectacular i superar els dos favorits, Uncle Jim i el darrer vencedor del Gran Premi Nacional, un Star Photo. En acabar la carrera, Patrick Pasqual no podia estar més content. És una cosa enorme, perquè jo, la primera vegada que participo en un Gran Premi, i no podia anar millor. Després de 6 mesos no havia fet cap primer ni un, com a gent, segon, tercer, quart, però no ho deia cap primer. I mira, el primer que he fet d'enguany, fantàstic.